Ei, bones a tots, quicos i quiques, estem aquí en un altre vídeo, el segon vídeo que penjo sense editar i sense res. Digueu-me vago, però bueno, no tinc temps d'editar, no el puc editar ni res, per tant, no veureu cortes, no veureu música, bueno, música de fons, hem posat aquí musiqueta amb el mòbil. Fàcil. Fàcil, sencillo, i ja està. Dir-vos, a veure, en aquest vídeo vull dir que estem a les 8 del matí, són més o menys, dilluns, ens anem de crèdit una setmana, no podrem ni editar vídeos, ni penjar vídeos, ni fer res. Tinc l'especial 100 editat, l'he de renderitzar i penjar, vale? Tenim 150 subs i tinc l'especial 100 fet. No sé que vaig tard, però bueno, suda de polla. I això, també us volia donar la meva opinió de final de curs, no? Vaig donar la meva opinió d'estudiar o no estudiar entre primer i segon trimestre. Us vull dir que estic fins als putos collons d'aquest curs. O sigui, estic seguint-lo perquè he pagat diners i vull el títol, però em fa molt de pal. Em fa molt de pal. Que us ho diguin ells, tots els meus col·legues saben que estic reiadíssim cada puto dia i els hi passa aquesta bona energia, em sap greu. Però bueno, no sé, quina és la teva opinió, tio? Del final de curs. Del teu final de curs o del meu? Del teu. Bueno, no sé, jo crec que ara és el moment de... Apretar el cul, no? Sí, no? D'obrir el condó. D'apretar, tio, ja està, acabar-lo i ja t'ho treus de sobre. Sí. Que ja que és un any, aprofites. Estudiar, tio, intentar provar. I res, l'únic que és això, que ahir estava pensant, no em sento gens lliure, tio. És com... Vaig a la muntanya, però vaig a la muntanya sense total llibertat. I això és una cosa que no m'agrada d'agradar. Sí, s'ha de fer, o sigui, és que ho hem d'assumir, tio. Aquesta societat de consum que ens motiven dient que cobrarem 6.000 euros en comptes de que ens ho passarem bé. Però bueno, ja us explicaré com ha anat el crèdit, doneu-li like, vale? Si voleu que quan arribi a Cerdanya, si veig que aquest vídeo té molts likes, quan arribi a Cerdanya penjaré molts vídeos. I res, adeu, una setmana despedida. Adeu, quicos. Adeu, quicos. Quicos i quiques.